és la llum, font de vida, que com ja va ser costum... El Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, organitzat amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i la col·laboració de diverses entitats, les 23es Jornades Culturals, que aquest any es celebren des del 17 d'abril i fins al 31 de maig. Així, el passat divendres va tindre lloc la inauguració d'aquestes jornades a l'Auditori de Vandellòs. El president del Centre Cultural Esportiu i Recreatiu, Jordi Gil, i l'alcalde del municipi, Alfons García, van ser els encarregats d'inaugurar les jornades que van començar amb una xerrada a càrrec del meteoròleg de TV3, Dani Ramírez, sobre la llum i els fenòmens atmosfèrics. Aquest any es celebra doncs, a nivell mundial aquest acte i nosaltres ho hem adaptat, podríem dir, els fenòmens meteorològics que podem conèixer a Catalunya, que són fenòmens sobretot relacionats amb els rajos solars, aurores boreals i de baixa atmosfera, és a dir, que estem parlant de tots els fenòmens òptics, aquest ventall, aquest reguinzell de fenòmens meteorològics que tenim de tant en tant, que no es veuen cada dia, que pot ser un halo, pot ser una corona, pot ser un arc de Sant Martí, pot ser un espectre de Broken, i per tant, jo penso que a la gent li agradarà molt, sobretot a nivell d'imatge, és molt, molt interessant conèixer aquests fenòmens, que en tenim molts a Catalunya, i a vegades, si estem al poble o a la ciutat, no els veiem. I és que en aquesta edició les jornades estan dedicades principalment a la llum i les tecnologies basades en la llum, ja que el 2015 és l'any internacional de la llum declarat per les Nacions Unides. Les jornades culturals duraran durant tot el mes d'abril-maig, finalitzem el 31 de maig, amb una caminada que fem nocturna per veure sortir el sol a la Mola del Nadell, i bueno, fem diferents activitats, doncs, xarles, fem espectacles, també fem una exposició, diferents coses durant totes les setmanes. La propera activitat organitzada amb motiu de les jornades culturals serà el 24 d'abril amb una xerrada a càrrec del físic nuclear Javier Castelo. Són cristalls de gel, són núvols que tenen petits prismes, cristalls de gel.